Proves Pau 2022, juny, qüestió 3. A partir d'aquesta reacció ens demanen que justifiquem els següents casos. Apartat A. Si extraem del reactor clor, què passarà amb la relació que hi ha entre el reactiu i l'òxid de nitrogen? Per a justificar aquesta qüestió, l'apartat A, hem de recórrer a la llei d'acció de masses. Com sempre, la posem aquí. És igual a la multiplicació entre les concentracions dels productes dividit de la multiplicació de les concentracions dels reactius i tot elevat al seu respectiu coeficient estequiomètric. Així, per a que es veig millor, si disminuïm la quantitat de clor, l'apartem aquí. Si disminuïm aquesta concentració de clor, al retirar-lo, haurà d'augmentar aquesta relació, per a que la constant es mantingui amb el mateix valor. O sigui, el que ens pregunta què passarà si aquesta relació, la inversa, què passarà? Doncs si esta ha d'augmentar per a que es mantingui constant aquest valor, la relació inversa haurà de disminuir. Apartat B. S'observa que hem augmentat la temperatura i ha augmentat la quantitat de reactiu. I ens pregunta, és una reacció exotèrmica o endotèrmica? Utilitzarem el principi de Le Chatelier, que diu que quan es produeix una pertorbació el sistema evolucionarà de tal forma que contrarreste aquesta pertorbació. En aquest cas, la pertorbació és l'augment de la temperatura. Per tant, ha d'evolucionar per absorbir aquesta calor. I la reacció endotèrmica és la que absorbeix aquesta calor. Si ha augmentat els reactius, és que la reacció endotèrmica és cap als reactius, de dreta a esquerra. Per tant, la reacció directa és exotèrmica. Apartat C. Volem augmentar la quantitat de reactiu, mantenint la temperatura constant. Què haurem de fer amb el volum? Disminuir o augmentar? Haurem de disminuir el volum per a que la reacció se desplaci cap a reactius, ja que als productes tenim 2 més 1, 3. Cada 3 quantitats de mols que se formen, als reactius hi ha 2. Aplicant el principi de Le Chatelier, si disminuïm el volum, augmenta la pressió i el sistema evolucionarà de forma que contrarreste aquest augment de pressió i com si evoluciona cap als reactius té menys quantitat de mols, disminuirà la pressió. Per tant, per augmentar la quantitat de reactiu cal disminuir el volum. Apartat D. En el reactor ara només introduïm el reactiu i un producte, el clor. Ens demanen que raonem si la pressió total en equilibri serà major, menor o igual. Allà va la resposta. Per a que s'arribi fins a l'equilibri a partir dels mols inicials, necessitem produir monòxid de nitrogen. Cada 2 mols que desapareixen dels reactius se formen 3 als productes. Així, per arribar a l'equilibri, augmentarà la pressió. I això és degut a que augmente el nombre de mols gasosos.